Bon dia, família. Avui és un dia importantíssim, dia de Champions, i farem un dia a la vida d'un periodista esportiu, el Víctor Navarro. És un periodista d'aquells dels d'abans, dels que està al carrer, dels que està a tot arreu i sap tot el que passa a Barcelona, i això m'obsessiona a mi. Anirem ara al Barbocata, que està esmorzant, i veurem a veure què ens explica. M'ha dit que anirem a l'hotel de concentració dels jugadors del Barça, m'ha dit que anirem al dinar de directives. Evidentment, anirem al partit del Barça i veurem com queda els quarts de Champions. Dia d'aquells que jo estic nerviós, com un nen petit, ja se'm nota, suposo. O sigui que va, som-hi. Senyores i senyors, Don Barbocata, el puto temple de Barcelona, el club social del Futbol Club Barcelona. Tinc nervis pel dia d'avui i no és conya. Víctor Navarrosa. Com estem? Com estàs? Com vas? Bé o què? Has esmorzat ja? Sí, aquí estem. Bueno, em queden quedar el suc una mica. Teniu dos croissants per vosaltres. Com estàs? Bé. A la seu 30 l'he dit al Carandell, però podem arribar a 10:45 a la Farga. Vale. O sigui que ja visita el que no surti, ja? Sí. Hem d'anar allà, preparar una mica el programa i he de parlar amb ell per un projecte que tinc en ment. Esmorzes aquí sempre, tu? Barbocata? A vegades sí. Quan tinc alguna quedada com avui que us presento, doncs aquí està bé, comences el dia i marxes a altres llocs. A vegades, o sigui, esmorzo a casa, però un cafè amb llet. Jo soc un cafè amb llet, un suc de taronja sense menjar líquid i adeu. I cap a fora. I cap a fora. Escolta'm una cosa, avui dia mogudet. Ara em presentaràs amb qui has quedat ara. Amb el Marc Fauste, Sí? que és el propietari, jefe, todopoderoso, boss de la Cúpula del Garraf, un restaurant que està al Garraf, és punt de peregrinació, espero haver-ho dit, de tot l'entorn Barça. Gavi, Fermín López, Ferran Torres, Lamine Yamal, tota la plantilla. Increïble. D'ara i dels anys anteriors. I tu Des quedes de aquí 10 amb mesos. ell per... Bueno, per xerrar, és amic. Sí. Vale. Presentem ja, que si no... Sí. Marc, ens havíem... Entorn Barça va des de sempre allà al restaurant? Sí, sí. O sopar. Qui és el més comú, el que ve més? Actualment, Fermín. Fermín. I hem estat una hora aquí esmorzant i el dia ha començat així el veia i parlàvem una estona. Negocis, és que jo et veig molt de fer negocis. Estàvem parlant de les finals. Clar, amb la final de Copa del Rei hi ha absolutes baralles per anar, vull dir, S'ha tothom vol d'organitzar. anar. Jo et vaig escriure que si avui no funcionava, perquè jo he estat a punt de no aconseguir entrades per avui, el meu cosí Miquel és el puto millor i m'ha donat Grande entrades a l'últim moment. Si no, ja et deia, vinc amb tu a la final de la Copa. No, clar. Bueno, jo no sé si vaig encara, estàvem parlant d'això. Estem tots aquí. Escolta'm una cosa, de fet dues coses. Hem dit que aniríem al que no surti ara a visitar-los. Segona cosa, avui és un dia important pel Barça, juga contra el Borussia, quarts de finals, fem porra. Què dieu vosaltres? Marc, 2-0. 2-0. jo et diria 3-0. 3-0 perquè jo crec que tornarà a passar allò d'ahir a l'estadi de l'Arsenal. Que començarà més calmat i acabarà... Sí, tal, i que serà el mateix resultat. Fem una cosa, qui guanyi això paga el sopar d'avui. Ei, que digui la porra, ràpid. Vine un moment. Mira, estem fent porra, ens juguem el sopar d'avui. Jo he dit ell 2-0, 3-0 i jo dic, atenció, 4-0, xavales. Farem 5-0. Després del Madrid avui 5-0 i setmana gran. Pues porra feta, anem a esmorzar. Jo tinc una gana, tio. Bueno, que aprofiti. Aquí teniu croissanets, perquè no. I jo també tinc una banda sonora cada dia. Jo agafo els auriculars. Els mateixos que es va posar el Messi a la gala Balón d'Or. Sí, aquests són aquests. Llavors jo durant el dia trio una cançó cada dia i és la meva banda sonora i l'escolto durant tot el dia. Avui quina és, la banda sonora? Avui tocava La primavera de Lola Índigo. Increïble, molt bé, molt bé. Llavors la primavera de Lola Índigo perquè és primavera i dic, va, vaig a escoltar-la. I llavors als stories comparteixes la cançó de la teva banda sonora. Sí, avui no, encara no ho he fet. Llavors vaig escoltant en moments, quan tinc un forat, doncs vaig escoltar. I en diversos moments, quan he d'escriure alguna cosa o preparar-me alguna cosa de feina, poso els auriculars i estic escoltant música una estona. I potser repetida la cançó, però 3 o 4 vegades. El comú del dia, està tota l'estona mirant quan em queda per arribar a algun lloc. Abans ho explicava quan presentava el vídeo, el Víctor és un periodista com dels d'abans, dels de carrer, dels que coneix la gent, que va als llocs, que és agradable amb la gent, Jo crec que cau és el bé. millor de la professió, és el millor. Pots conèixer gent que potser no la coneixeries en qualsevol altra professió i el tracte i tal personal. Més enllà de qualsevol, t'ho dic en sèrio, de notícies i de coses. De l'exclusiva que puguis treure, portar-te bé amb la gent. Això mai m'ha importat. O sigui, és més el tracte i tal. A veure qui guanya la porra. Et veus entremig, estàs fent coses i és tota l'estona enviar àudios, missatges, per temes de feina. Ara és el tema d'una persona important del Barça. Ja et dic, tampoc cap necessitat d'anar traient una notícia i de dir, vinga, a veure, treure una exclusiva i tal, que cada vegada costa més, però jo mai he sigut així. Però bueno, és veritat que almenys per intriga personal de dir, hòstia, això què passa? Saber què li passa... Sí. Una història dels teus, fotito del Barbocata, no? El fas des de la càmera o des de Insta? Des de la càmera, des de la
vale? Jo faig, sí, que es vegi tot, que et vegi barbocata, així, barbocata... Vale, en aquest això ho cas traiem així. perquè ja queda com feo. No, però deixen una mica... La punteta, no? Vale. Fes-la tu. És així. Aquí el maestro. Llavors jo posaria... Fem una foto tu i jo i ens la posem allà, no? Ah, vale, sí. Llavors, ara has de fer, és important això. Espera, que has obert això. Soc un addicte al mòbil, tio, i... Jo m'ho he tret, això. I això no em deixa entrar les aplicacions, llavors ara m'ho he de treure. Ho vas posar una vegada, és veritat, però et va anar bé, vas estar un cap de setmana sencer sense mòbil. Sí, em va bé. O sigui, no tinc activat les hores, però quan em pregunta algú quantes hores utilitzes el mòbil, jo dic, pues calcula, si dormo potser un dia, hi ha dies que dormo 5 o 6 hores, a vegades menys, 4, hi ha dies que he dormit 3, algun dia sense dormir per jaleos, tal, calcula, dormo 5 hores. Tu què serien? 8 hores? 10 hores? Més? 12? Resta de 24 hores, resta 5 que dormo. I després resta, jo què sé, 2 hores més, no sé, resta 7 hores. 10 com a molt, posem, perquè ara no estàs amb el mòbil, per exemple. Restem 10 hores. 5 dormint i 5 que estàs... Sí, va, restem 10 hores. Despistat, doncs 14 hores. Jo havia calculat 15 hores. Vinga, bestial. Fem l'història. Sí, llavors... Pam. No faries alguna cosa així? Aquest és un joc molt d'Insta. És ideal, això. Llavors, jo ara agafo això, poso foto. Vinga, la fotito. Al mig, així. Comencem al següent 24 hores. Increïble. Comencem al següent 24 hores. I posa... S'ha de triar la cançó. La teva banda sonora del dia, no? La primavera, Lola Índigo. Vinga. Llavors, Víctor Navarro. Sí. El resultat... Aquí m'ha vist a mi ell, sopant en aquella cantonada, potser amb una noia. El dia següent al matí esmorzant amb un polític que no direm, amb un directiu del Barça que està aquí. I ells ho fan bé, són de Banyoles, per cert. Són els millors. El Uri i el Quim Crespo. Cobres quan puguis? Pago jo. Ja està, ja hem pagat. Aquí ha guanyat Quim Crespo. Bueno, Gràcies, Quim, guapo. gràcies per tot. Com anem de timings? Bé, anem bé. I allà hi arribarem 11:04 o així, sempre està bé. Però no cal ni arribar al primer ni abans de l'hora que t'han dit, perquè estan ja ells parlant primer del programa soles i després voldran parlar de la resta. Vols dir que als llocs s'ha d'arribar ni molt d'hora ni molt tard, no? Sí, normalment, bueno, amb cada persona i A tal... mi em consta que tu ets d'arribar tard, eh? Sí, no, i tant. A vegades al programa arribo que estan... O sigui, Que ja ha començat i ja estàs... només una vegada em va passar que havia començat, però just estàvem parlant d'una cosa que anava prèvia, un comentari d'1 minut, i vaig arribar llavors. No va passar res. A vegades pateixes perquè has d'anar de punta a punta de la ciutat, si hi ha trànsit, ha passat algun carrer i ja trastoca tot. I res, així anem, encara no tenim sol, a mi m'agrada prendre el sol, després el prendrem. Treballes caminant, eh? Sí, ara ens envia uns talls de la roda de premsa d'ahir de Niko Kovac, que és l'entrenador del Borussia. Llavors tinc tots els apunts de tot el que va dir ahir i ara estic amb els talls. Llavors jo, que no domino l'alemany i no ho vull fer en anglès, doncs intentar que no equivocar-me i que el tall sigui el correcte. O sigui, posar el tall correcte amb el text i perquè algú dobli perquè pugui fer la prèvia del Borussia en condicions. Estàs nerviós pel partit? Ara mateix no, d'aquí no sé quantes hores, a les 8 sí, molts més nervis a la tornada ja, perquè et jugues tot a l'estadi del rival, o sigui, d'aquí pots sortir amb un 2-0 i potser allà se't complica la cosa i repartim Això els sí, et nervis. dic una cosa. Barcelona fa olor Champions, eh? Ah, sí. Ara mateix, què és aquesta oloreta? No, fa olor a rua. Això és habitual, no penseu que estic boig. Sí. Estàs tot el dia? Tot el dia amb històries, la veritat. És massa, no cal. T'agobia a vegades? Sí. I a vegades acabo fart, però és que o ho fas, llavors aprofito els trajectes, o estic a un taxi i tal, i envio 4 àudios o el que sigui, saps? Com et mous per Barcelona? En taxi o a peu, o amb el cotxe. Amb el cotxe moltes vegades, perquè a vegades vas a la ciutat esportiva del Barça, és que ja l'agafes perquè estàs a Sant Joan d'Espí, has d'anar ràpid, i que has d'arribar allà, que no pots anar amb un transport públic d'arribar, o sigui, no tens marge d'una hora. M'escriu Roger Carandell, ara li passaré, que et passarà l'escaleta del programa per WhatsApp. Ah, sí, és important això perquè no, és que a vegades la miro i a vegades no. Escolta, és molt important el diari i el dia de partit. Sempre agafo Mundo Deportivo. Tema esportiu, ojo. Si no agafaria La Vanguardia i tal, però avui no, sí, avui és tot un dia molt esportiu. Llavors, Mundo Deportivo, que té en portada Força Barça, amb Lamine Yamal traient múscul. Hola, això t'ho puc pagar en tarja o...? Sí. Perfecte. Vale, moltes gràcies. Gràcies. Llavors aquí, que vagi bé. I és molt important perquè Mundo Deportivo fa l'alineació. Mira, Jordi Puntí, tio, gran escriptor, eh? Jordi. No sé si em recordes. Sí, tant. Com estàs? Ets el fals fill d'en Capdevila. Exacte, quina memòria, quina memòria. Jordi Puntí, esperador que estem gravant un vídeo amb el Víctor Navarro, no sé si ho Hola, coneixes. sí, també Un plaer. hem coincidit. També Hem algun coincidit en cop, coses. Sí, sí. Porra per avui? Ets del Barça? Hòstia, sí, soc del Barça. Clar, si tens el llibre de Messi, també. Sí, i tant, i tant. A la porra que fem amb els meus cosins Sí? he posat un 2-0 i soc prudent. Et vull ensenyar una cosa que em fa molta il·lusió. Tu que tens un llibre de Messi, amb el meu pare em va regalar, quan era petit, aquesta samarreta, 2007. Mira qui firma. Sí, sí. Para Guillem, Leo Messi. Molt bé, molt bé. El meu somni, aquesta samarreta. Aquí, mira-la. Bueno, Sí. Vinga, va, us deixo Bueno, anar. que vagi molt bé el dia. Adéu. Adéu. adéu.
Visca. Això és molt important per mi. Així sé com pot sortir l'equip de Cova, que més o menys ja ho intuïm. Sí, mira, aquí estan prenent el sol la gent. Jo a vegades m'hi poso allà. Però una mica el sol s'ha de prendre, m'ho ha dit la doctora, perquè em falta vitamina D. Bueno, em falta, diu, tu pren 10 minuts al dia sol de cara, sense crema, després et poses. Sense crema primer, que et penetri per aquestes bases de vitamina D, i després ja et poses. Ara jo el que estic fent amb aquest sol ja em poso de per si. Doncs això és habitual, les entrades. Ja un neguit per les entrades jo no tinc, o sigui, jo per feina no aniré, no tinc entrada tampoc. Vull dir, clar, la gent es pensa i dic, hòstia, que jo no m'he aconseguit. Com les aconsegueixes tu, les entrades? No t'ho diré ara, però... Però jugadors? Que tu imagines, cada jugador, pare, mare, germana, germà, la parella de la germana o el germà, la seva parella. Tothom. A lo millor els pares de la parella. I després el seu millor amic o els dos millors amics del col·le. Doncs compta tot això. A més, normalment el representant també li han d'aconseguir. Hi ha un ajudant del representant, o el que li porta dia a dia a les xarxes i li ajuda en publicitat. I a més, a vegades ja entra que el seu perruquer de confiança, que cada setmana passen 2 vegades pel perruquer, doncs aquell perruquer també el vol. Si cada jugador va amb 15 peticions al club... S'omple l'estadi, no? Després cada directiu amb els seus familiars, cada executiu amb els seus familiars, el president amb tota la seva gent, i a part els compromisos que té el club, evidentment. El club amb les marques importants que té, que paguen al club, ja no queden. Per tant, allà ja tenen més demanda que les que es queden. Que no ho treus de l'entorn Barça, tu, les entrades. Hauria de ser... Ets el perruquer, tu, no? No, però no, intentes moure't per altres costats. Perquè entens que allà està tot col·lapsat, absolutament col·lapsat. Però la d'avui, per exemple, que treballes, te la donen, no? O no? Sí, avui és acreditació, perquè avui vas a treballar. Però veus el Barça igualment. Sí, clar, però ja cada és diferent. A la final de Copa jo no aniré a treballar, no m'han convocat per treballar, per tant, no puc demanar acreditació. Si vols anar, és entrada, com qualsevol persona normal. Ha estat tot el dia enviant mails, coses a periodistes, textos... I ara em demanen un boleto. A la Copa em demanen un boleto a les 12. Però què és un boleto? Boleto és que hi ha un butlletí cada hora, a totes les ràdios, vale. a totes les horàries. Llavors, allà has d'entrar amb l'última hora esportiva, perquè avui el dia ve així, clar. I tu entraràs a cada hora, el boleto? No, depèn de les hores, però ja em demanen. Llavors, com ja sé que m'escriuen per això, la Farga, aquest lloc, hi ha moltes reunions de feines i històries. Mira, curiós, això. Anem a trobar, tio. És molt fort. T'estàvem seguint. T'estem fent un reportatge, tu, veritat. Ara que ens has enxampat, t'ho reconeixem, t'hem seguit. Deu estar dins, aquí. Doncs va, anem. Barcelona és un món increïble. Bueno, teníem aquí el senyor Trias esmorzant. Com vas? Com m'agrada, perquè li agrada molt això taxar, això, i li queda molt bé. Es posa de conjunt. Què hem de fer? Bueno, jo m'hem posat aquí. Tu m'has de comentar una cosa i ara et passaré el guió, vale? Ah, perfecte. A quin hotel estareu? Vale. Antic Juan Carlos, el gran hotel Torre Melina. I et demanaré si amb Xavi ja hi anaven, si és cosa d'en Flick, Vale, sí. si hi ha un horari, què dinen, Perfecte. etc. Els detalls són l'important. O sigui, jo haig de fer apunts meus també ràpid en un moment. Realment ets poc organitzat, Víctor? Totalment. Però el periodista d'esports tira molt de 4 esbossos i t'omplen 3 hores. Ell amb això està una hora parlant, oi? Mira darrere, és que jo aprofito, és un guió del que no surt. Mira, pots comparar el que no surti amb un guió d'en Víctor. Increïble. Mira, el Peyu també el tenim per aquí. Hòstia, Peyu. No calia. Una vegada... Tinc poc a Barcelona, però no calia tampoc. Gràcies. Són per tu. Hòstia, quin cameo, noi. La porra del Barça. Home, doncs 3-0 a favor del Barça. Molt bé, com Víctor Navarro ha dit la mateixa porra. Veus? Roger? 3-1. I Juliana, porra? 6-0. Madre mía. Mira la Marta, ja. Això... No estava Barcelona és un lloc. trobant tots. Porra a Barça avui, Porra Barça avui, 4-1. a favor. Ningú l'ha dit encara, m'agrada. Doncs molt bé, deixem-ho aquí. Us deixo, que vagi bé el programa. Quina hora entres? Ara. Sí, ja vas tard, no? Tard, sí. Aquí mateix pararem. Això és molt habitual, Això és un quàntum. Sí, això m'ho coneixo. La vida del periodista, mi gente. Llavors jo això m'ho penjo. Sí, voy. Sí, voy. M'estan apretant. Clar, me dicen, ¿estás ya? Digo, sí, voy. 12-1, realment va tens. Hola, aquí Víctor, ¿qué tal? Buenas. Què t'estàs escrivint, el que diràs? Sí, tenir les idees i tal, però realment ja ho tinc al cap, però per fer-ho més maco i tal, saps? Si tens temps, millor tenir com un guionet per fer-ho més i... I això d'ara és tenir temps? Sí. Joder, macho. Hola, ¿qué tal? Muy buenas, ¿qué tal? Quieren dar un paso para acercarse a las semifinales de la Champions, fase que no juegan desde la temporada 18-19. Delante el vigente subcampeón, el Borussia Dortmund, al que ya derrotaron en el Iduna Park en diciembre por 2-3. Para esta noche en Montjuic los alemanes tendrán la baja sobre todo de su central Slotterberg y el apoyo
apoyo de 2.800 aficionados que han viajado a Barcelona. Hansi Flick sacará un 11 de gala donde Gavi gana enteros para suplir la ausencia de Dani Olmo. Venga, adiós, gracias. Ja està. Això és un boleto. Ho dius en sèrio? Sí. Però i això ha estat en directe o t'ho han gravat? En directe, en directe. Increïble. En directe a la cadena COPE. Això hem fet el primer boleto del dia. Molt bé. I entenc que cada cop un boleto una mica diferent. Clar, va bé tenir-ho apuntat perquè ja sé el que he dit perquè no vull repetir. Acabo dient el mateix, en el sentit, o sigui, el més important, però m'afegeixo una cosa, trec altra... Un detall de l'hotel, del Exacte, dinar, del sí. que sigui. I et marquen una mica què has de dir, que no? No. Llibertat. O sigui, bueno, clar, em diuen, no passa amb l'última... O sigui, clar, si passés algú, escolta, s'ha lesionat Gavi ara mateix. Doncs, pues, clar, et dono un pas amb que s'ha lesionat Gavi. Llavors explicaria Gavi s'ha lesionat. En un mateix dia, quantes vegades pots entrar o et fan entrar, més o menys, la COPE? Un dia com aquest, una pel programa local, una pel programa local però de Madrid, 2-3 boletos al matí, 2-3 boletos a la tarda, estàs comptant? Jo no. Sí, bueno, 8. Pues, 8. Pues, I després al partit i a la nit. O sigui, unes 10 vegades perfectament en un dia. Sí. Hòstia, locura, eh? Això per dia és Bueno, a important, veure, suposo, clar, no? sí. Bueno, família, doncs després d'aquest show aquí al terra, mig tirats, perquè si no arribàvem, agafem un taxi i cap a l'hotel de concentració, que a veure si veiem l'Amin, Gavi i companyia. Sí, més important portar colònia. Quina és? Aquesta és una... Oh, sisplau, vine. Formentera. Vine aquí, que m'estan gravant un 24 hores. Formentera, que és una illa molt teva, Bernat Soler. Sí, Catalunya Ràdio és una veu mítica. Què tal? Estem fent Una veu un mítica dia de la amb Víctor Champions. Navarro. Posa't aquí, No, que m'acabo de posar ja de la meva i Veus? És que els periodistes sempre... Tothom qui m'he trobat porra avui al partit. Què ens poses? Va, vinga, jo crec que avui el Barça farà una gran nit. 3-0, com ahir l'Arsenal. M'agrada. És que jo he dit això. Hola, bones. Què tal, bones? Ets del Barça, tu? Jo del Barça, tu? I jo del Barça, també. Porra per avui al partit? Jo crec que 3-0. 3-0, eh? Doncs pues apuntem, taxista 3-0, també. Bueno, que vagi molt bé el dia, eh? Que vagi molt bé. Una ampla. Bon dia. Oh, que bé, solet, eh? I Per anem això? a Barça. Ja estem a l'hotel Gran Melià Torre Melina. Aquest era l'antic Juan Carlos, mític Juan Carlos. Després de la reforma és impressionant per dins, el Barça ha optat perquè sigui el seu centre d'operacions. Es concentren aquí durant tot el dia abans? No, tot ara. El dia de partit és només. per fer la becaina, o sigui, Hansi Flick ha instaurat que han de descansar, que els porta aquí i dinen aquí tots, amb la dieta que els hi posa el nutricionista el dia de partit, dormen, descansen els jugadors, cadascú a una habitació, fins a les 7 de la tarda, que sortiran d'aquí amb autocar cap a l'estadi olímpic. Jo em poso aquí. Ja t'ho coneixes, no? Normalment. Aquest auricular l'ha tocat Leo Messi? Leo Messi, Raúl Alejandro... Es que mira, siempre va impecable este hombre. Muy bien, me voy a poner crema. Porque voy a coger... Estem fent un vídeo amb Víctor Navarro 24 hores amb ell. A Kraft crema solar, es muy importante. Ahí está, otro ejemplo. Posa una És molt importante. I ara, just que m'estic posant crema, em diu la de productora el que no surti. Ja pots entrar, però clar, ara estic enfeinat. Escolta'm una cosa, porra pel Barça avui, els dos. 2-1. 2-1? 2-1. Jo 4-0. Hi haurà vent i es cabrejaran i diran, és que fa molt vent, però ja, i jo què faig contra la natura? Entres amb quantum, ara? No. Trucada. És pel boleto després, ara trucada. Ja em tenen. I ara estic preparant la llista. Clàudia Babel. Masterchef. Pega molt, Masterchef. Sí. No sé cuinar. Bon dia, què tal, com esteu? Espero que m'escolteu bé. No sé cuinar, eh? Qui parlaves? No, perquè m'estan dient ara de com està... Estic amb el Guillem Tarrés gravant el 24 hores o com es digui aquest format. I llavors estaven dient d'aquí a Masterchef i dic, no sé cuinar. I llavors heu entrat vosaltres. I ja està. Mira. Perdó per interrompre. Sí, no, si no us va bé, truquem més tard. Vull dir, primer és el primer. Que vagi bé, Guillem, acomiadat ràpid. Adéu, família. Ves-me dient tu qui passa, vale? Cap de seguretat del Barça. Òscar Aquest qui és? Ferreres. Aquest és un dels ajudants, aquests són ajudants. Cridaràs algú? No, sisplau. Mira, Lewandowski, que maco. Com saluda Hansi, eh? Hansi Flick. Increïble, Ferran. Era Martín Coaching. Estic com un nen petit ara mateix, eh? Quina puta meravella, veure estat tan a prop. Vinga, Rafinha. Perfecto. Aquesta és la gran novetat que torna a ser titular. Van tranquils, mira, Sol, vaya flow, Ansu Fati. Què tal? Buenas, aquí estoy. Vinga, Lamin. 4-0 i guanyo un sopar avui. Amb algun d'ells tens relació? Sí, no et diré aquí ara, però sí. Mira, per exemple, no li vaig respondre. I Vistaco li deixa, eh? No diré qui, però increïble, eh? I Covarsí? Sí. També? No ha passat, Ojo, a Covarsí l'heu vist? Que s'enteren ara de que Covarsí no ha passat. Veus ja? Això són els nervis. Li falta un jugador. Surt entre Eric, Pedri... Sí, és aquest. Covarsí està És la primera vegada que Víctor Navarro ve a la Ribera. No ve mai! Digue-ho. Perquè hi ha 24 hores amb... Podem xerrar amb tu i anar amb tu al cotxe, ara? Sí. Trigo 2 minuts en entrar. Us espero allà. Estic ultra estimulat, o sigui, no sé què dir-vos perquè estic molt estimulat. Sembla puto TikTok a la vida real. Covarsí Passen els jugadors del Barça, hi ha aquí el Xiringuito, hi ha aquí el TV3. Covarsí ha passat.
Aquest fotent aquí el directe a la COPE. Jo em trobo molt malament, família. Ayer salió en rueda de prensa, dice que está haciendo una gran temporada después de un año lesionado. Ya está el Barça en su hotel de concentración. Acaban de llegar ahora mismo los jugadores de Hansi Flick con Ansu Fati, que está en esta convocatoria pese a no tener minutos con el entrenador alemán. Y vuelve Íñigo Martínez. Íñigo Martínez está al 100%, será titular esta noche, 11 de gala, excepto por esa lesión de Dani Olmo, donde gana enteros para cubrirla Gavi. Presenta't, com et dius? Jo em dic Rubén Carbonell Rosa. I ell està de pràctiques? A RAC1. A RAC1 amb el micro. I l'han enviat, això és molt típic, no? Ves a cobrir quan comences això, dinar de directives i tal. I llavors pues, aquí tens el cas, el Víctor Navarro de fa 6 anys. Com va la moral? Bueno, yo contento porque ya estamos en cuartos, es el primer partido de 180 y estoy contento, estoy satisfecho por cómo está yendo el equipo y porque tenemos la moral, como tú dices, muy alta para hacerlo lo mejor posible e intentar llegar a semifinales, ¿no? Té l'àudio del que ha dit el Rafa Juste, Està minutant. l'escolta i diu al minut de la declaració que a ell li interessa i li passa a Deportes Cope. I bueno, ja veieu una mica la feina de tots els periodistes esportius, tots aquí esperant, cadascú explicant en el seu mitjà corresponent. Hemos traído un detalle, ¿no, presidente? Mira quién ha venido. Quina puta bogeria, tio. Família, són les 2 del migdia, estic absolutament derrotat, esgotat, no puc més, no vull anar a casa a dormir. I el Víctor Navarro aguantant aquí com un jabato, no entenc com pot aguantar. Ens queden 10 hores encara. Ha passat de tot. M'he oblidat a dir-li a la porta que vagi el Barbocata. Des d'aquí, Quim, em sap greu, perdona. No passa res, I no hi ara havia temps. anem a dinar al Crep Nova. És el restaurant preferit de Gerard Piqué perquè et fan pizza, et fan pasta, et fan de tot, arròs. Recordeu comprar Coca-Cola, he de comprar Coca-Cola pel partit. Apuntat, comprar Coca-Cola. Coca-Cola 0. Però necessito apuntar coses perquè a les 3 i 5 entro en directe, primer per Madrid en castellà, després en català. És veritat que no dinaria, però entenc que vosaltres sí. No dinaries, tu? Jo avui no. Ja, Per què? He esmorzat fort, he esmorzat una truiteta i un entrepà de pernil que hem partit. I llavors no dines? Una truita petita. Jo amb això ja tiro fins a la nit, acaba la nit, quan surti el partit. Ah, està ja. Anem. Que els que el conec y así em dona taula. Es Gerson, el encargado de Crep Nova. Están pasando un día conmigo y veníamos a comer los 3. Un gusto. Y era por si podíamos... Una mesa fuera, hora 3, ¿puede ser? Sí, bien, puedes sentarse ahí, claro. Perfecto. Tercer taxi del dia? Sí. Moltes gràcies, Déu. Com estàs? Què tal? Com estàs? Porra per avui? 4-1. 7-4. Es comença a notar la tensió pels carrers, la gent amb la samarreta, tot està més El primer calent. punt de tensió- Jo començo a estar nerviós, Víctor Navarro, i crec que tu també. Sí, jo estic nerviós perquè estan les Coca-Coles. Al marge d'això, també després estaré. Ara sé veure si estan. A veure. Vamos. Les tenim. Coca-Cola 0. Bueno, 5è taxi del dia, eh? Queda 1 hora i mitja, en 10 minuts sortirà l'alineació. Moment important, no? Moment important. Mira, una amb samarreta del Barça. Visca el Barça! Tenim un nom que el sap tothom! Barça, Barça, Barça. Porto l'escut al pit. L'himne que va guanyar el concurs, hi havia 3 finalistes i va guanyar l'himne de Porto l'escut al pit del 125è aniversari. L'acreditació. Aquí baixarem a l'acabar el partit i aquí estem ara. Per aquí entres i aquí estem. Des d'aquí treballem.
Pregunta que li faig a tothom. Quan cobres? Què dius, de la ràdio o de tot? És que, Em pots donar una forquilla, em pots donar... Com funciona? Entenc que tens un preu fix en algun lloc? Clar, avui hem fet la ràdio, i si de la ràdio cobro una cosa, una nòmina fixa. Però a part, clar, faig que no surti d'aquí, faig Cosmos de la Kings League... Clar, tu m'ho fas com a periodista esportiu, entenc. Exacte. Avui dia s'està pagant, i a ràdios a les més escoltades, s'està pagant a redaccions indemnitzant de ràdios importants 1.100-1.200 al mes. S'està pagant això per redactors. Al moment que fas més coses i tal, hi entran plusos. Llavors jo et diria que es deu posar en uns 1.800. Bueno, Víctor, doncs moltes gràcies. M'has fet molt feliç. El dia ha sigut una puta bogeria. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-me. M'ha faltat això de l'Helena, has portat molta sort, m'ho ha dit el Quim Crespo del Barbocata. 4-0, samarreta de Leo Messi firmada. I aquí estem, a la 1:10 del matí. A la 1 acaba la jornada de Víctor Navarro, estem rebentats. Última cosa, gràcies. Gràcies per la feina i molt bona iniciativa i idea. Gràcies i molt crac el Guillem. Adéu, família. Adéu.